Hola, nois! Avui, pel taller de Sant Jordi, us ensenyaré a fer torradetes de Santa Teresa. Començarem rentant-nos les mans. Un cop ben netes, vindrem cap aquí i agafarem pa sec. Posarem aigua, posarem llet en un plat i deixarem que les nostres torradetes es vagin empapant d'aigua. Ai, de llet, perdó. Mentrestant, agafarem un ou, el rentarem i un cop ben net el deixatarem. Abans, però, un moment, posarem l'oli de fregir i deixarem que s'escalfi bé a la paella. Una costilla, deixataré l'ou, i banyaré les meves torrades amb l'ou. Comprovem que l'oli està calent, tirant-hi una mica d'ou, i si veiem que sí que ho està, ja podem posar les nostres torradetes. Els hi donem la volta i mentre s'acaben de fer, preparem el pas final. Posem sucre en un plat i les deixem ben dolces. Vinga, i ja podeu anar a esmorzar.